Benvinguts a Servint Notícies, un espai de notícies nostres amb un nivell d'anàlisi que no trobareu a cap altre lloc. Que fort! Que estàs analitzant notícies, imagino, no, Marielma? Sí, clar. I mirant unets que tenc a xarxes que sabeu que ara fa l'habitació neta. Estic contenta, mai és tard per deixar de ser un porc. Ja vos ho he dit, no trobareu aquest nivell d'anàlisi a cap altre lloc, és un fet. Xerrant de la polèmica de la setmana a Mallorca, indignació a Montuïri pel nou dimoni de Llucmajor. És una còpia barata del nostre, han afegit. I després han afegit molt enfadats. Profe, Llucmajor m'ha copiat. Quina vergonya copiar un dimoni que tothom coneix com el dimoni de Montuïri. Aquí el veiem, indignant, no? I doncs no serà tan indignant si no sabeu ni com és el dimoni de Montuïri, perquè aquest és el dimoni d'Artà. El de Montuïri és aquest. No, ja tampoc, perquè aquest és el dimoni de Manacor. El de Montuïri és aquest. Ara sí. O no? No ho sabreu mai. És que és impossible saber d'on és cada dimoni. Podria ser aquest, o podria ser aquest, o fins i tot aquest, qui sap? Jo no sé d'on punyetes són, Jo aquest dimoni no l'he vist mai en la meva vida. Mar, aquest és el dimoni de Muro i tu creus recordar que és de Muro, no? Ah, sí? Jo és que sempre vaig a la Pobla per Sant Antoni. Mirau, traïdora. Aquest és el dimoni de Montuïri i aquest és el nou dimoni de Llucmajor. A veure, assemblar-se s'assemblen, però de vegades passa i són casualitats, com per exemple en Jesús Calleja i na Mercedes Milà, na Chenoa i na Cristina Pedroche, en Rafael Nadal i en José María Aznar, o en Tomeu Penya i en Brad Pitt. No me negareu que per tots nosaltres, en Tomeu Penya és clavadet en Brad Pitt i qui digui que no, se pegarà foc. Jo no ho havia pensat mai, però sí. Que sí? En tot cas, jo entenc la indignació de Montuïri. A més, ja ho diu la cançó de Sant Antoni. Pot fer de ximbomba? Sí. Espera. Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. Les ximbombes poden respirar. I si me copies el dimoni, te fotré una banya pel cul. Molt bé, dins ritme, molt bé, pots anar a Got Talent, tu també. Seguirem molt atentes en aquesta polèmica. Moltes gràcies, Marielma. Ha arribat el moment de xerrar de Nadal. Nadal, la persona, no la festa consumista. No, encara que mirant tot el que té, la veritat és que l'etiqueta de festa consumista val per tots dos. És igual, no ens ficarem en això. Sigui com sigui, ja és un fet. En Nadal està retirat. I segons el titular, per sempre. És supertrista, és una llàstima. Mira que mori tan jove. Què diu, morir? Què diu morir? Que no, que és el seu comiat del tenis, però està ben viu. És que el titular diu que s'acomiada per sempre. I jo ja m'estava imaginant en el xisca pensant aquest tio fa el que sigui per no estar amb nosaltres a casa. Deixa el tenis i quan li toca fer feina dins la casa va i se mor. Prova't. Potser per això plorava, no per l'emoció del seu darrer partit, sinó perquè ara li tocarà estar a Manacor, que segons diu el nostre amic Àngel Aguiló, a l'altre programa és un dels pobles més fecs de Mallorca. No crec que sigui per això. No ho crec. Però no has de plorar, Rafael. Torna a casa. Sí, aquí t'estimam moltíssim. Huele bé. Sí. Aquí l'estimam, i de fet, jo he anat fins a Manacor. En Àngel no estaria content, però sí, he anat fins a Manacor a demanar per ell, és a dir, coses d'ell. I el més fort és que tothom s'ho sap tot, però tot d'en Rafael Nadal. Així que, dels creadors de Perquè te'n facis una idea, torna perquè te'n facis un reportatge. Estem a Manacor, el poble més famós del món, gràcies a Rafa Nadal. Rafael Nadal Parera. Per què se diu 7 si són 6 jocs? 7? Si són 5 jocs? No l'havia pensat. És perquè tenen 7. No, 7 és en D, 7 és en T. Vosaltres sabeu si el tenis se va inventar per donar utilitat a les raquetes de tenis? Nosaltres de tenis
no en sabem res. Nosaltres venim d'Aguagin i tenis, no. Venim a Aguagin. Venim a la piscina, nosaltres. Periodismo. No, solo te voy a preguntar cómo tengo que hacer para conseguir un Roland Garros. ¿Para conseguir un Roland Garros? Sí. Vas tarde. Uno. No 14 como en Rafa. Uno. Tarde. ¡Vamos! ¡Rafa! Como te quiero, me cago en la puta. Firmar. Nadal. Como Carlos, ninguno. Señores, ¡Ah! ¡Ah! Señor. ¡Ah! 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 ¿Más todavía? ¿Necesitas un fisio? Sí, No. fisio. El fisio. Sí. A quin Rafael i Nachisca se van donar el seu primer beso? Yes. I s'aixeca. Així? Vale. L'etiqueta que tens malament. Ah, l'etiqueta. Ara crec que va bé. Vale. Ara ja? Ara Puc anar a crec que jugar? sí. Exacte. Vinga. Vamos, Ma. Vamos. Mamá, quiero ser tenista. Molt bé aquest reportatge amb una informació que no coneixíem, molt exclusiu. De tota manera, tot això ho comprovarem després quan vengui a Nadal aquí en el programa. Li demanem que em pensa d'aquest reportatge que has fet. Però vaja, sí, la veritat és que tenies pinta de tenista i tot, en els teus estirons aquests, I tu de veres jugues a tenis, perquè tens estilasso, saps, no? Sí, i jugo superbé. Sí. En realitat sí, el que passa que m'agrada més jugar de portera, així no cor tant, saps? De portera. Molt bé, Marc, molt bé. Ja te veig que estàs ben out.